L'operació va arrencar a l'agost després que un membre de l'òrgan d'administració de l'hospital va ser informat dels fets i va denunciar el cas a la Fiscalia. Els investigadors van constatar que un dels investigats, que treballava de comercial d'una empresa de distribució alimentària, servia vins, caves i altres productes alimentaris selectes del tipus gourmet que facturava periòdicament al centre sanitari i, per tal de no ser detectats, modificaven els conceptes dels albarans per un producte alimentari tipus gelatina especialment indicat per a les persones de la tercera edat. Aquests productes eren lliurats directament a un treballador de la institució que a la vegada s'ho repartia amb un alt càrrec per al seu ús particular. En total, podrien haver defraudat uns 45.000 euros en els últims 5 anys. Per aquests fets, estan sent investigats per una presumpta malversació de cabals públics i falsificació documental. Paral·lelament, el centre, del qual n'és titular l'Ajuntament de Tortosa, ha obert un expedient disciplinari als dos treballadors que podrien acabar sent acomiadats.